seguir un petit procés de, molt ràpid de check-out com qualsevol altre web de venda online. El consumidor final està acostumat ja a comprar online. Si troba un producte, un proveïdor que li ofereix una garantia, la distribució online és una manera de, molt ràpida pel proveïdor d'arribar al consumidor final. Amb els preus que es mouen en el tema de la fusta, doncs tampoc hi ha marge per molts intermediaris i creiem que aquesta és una manera que el productor té d'arribar als seus clients. Sí, una particularitat és que heu vist l'estella està a 30 euros. Nosaltres creiem que l'estella i tota la bioenergia s'ha de vendre per metres cúbics, per estèrils, que és el sistema europeu, el sistema funcional, el que s'escolta a la universitat. Aquí estem molt fort de veure tonelades, en la qual cosa funciona i és art i és útil, però Europa, que aquests mercats estan molt més estructurats, que treballen en metres cúbics, perquè llavors és independent de l'humitat. Llavors, també que podem fer un contracte de una sitja de 40 metres cúbics, hi ha discussió amb el percentatge de l'humitat, que si es poden fer saber, si sempre estem parlant de futur. Evidentment, també, estem parlant de qualitat, hem de pensar que cada estella que s'ofereix aquí és a 27 graus, hi ha 27 punts d'humitat, com sempre s'ha d'humitat en base humida, certificat pel laboratori, vull dir, encara està menys per fa dos mesos de la mostra. Per tant, sempre oferirem estella a menys de 30% d'humitat, en aquest cas, en aquesta categoria, però igualment el preu és que ho i llavors, si tenim una producció, si no passem ja a l'altre projecte que va venir de relacionat i és Silva Market, que era de l'altre dels tres quadres i de l'altre sistema. La solució ho veiem, pensem, amb això que parlem, un dels problemes que ha tingut l'Ovi Masses, que és un mercat comú, un en el sentit que no hi ha lloguers de preus i quatre formes, ni amb gràfics d'evolució de preus els últims mesos, ni a veure, llavors, un particular, una indústria, quan ha de posar una calguera i vol canviar l'energia. Té molta informació d'instal·lacions i molts preus i pot demanar molts pressupostos, però quan és l'hora de parlar de combustible, hi ha molt d'estoc i del centre de l'autoritat, molt forestal, tothom, qualsevol tècnic, que dirà que hi ha una producció de biomassa molt gran, hi ha recursos disponibles de sobres per a l'hora. Però ningú és capaç de dir quins preus de mercat diari, quines distàncies i quina continuïtat. Sempre hem d'anar dos que estan començant o que fa anys que hi treballen, però tenen poc estat acumulant perquè no tenen aquesta informació. Això no cal de la bioenergia, el mateix que hem dit, crec que també hi ha per retorn en altres camps forestals. La feina de fides de biomassa, si la marquen, pretén ser una plataforma on es divulguin preus de productes i serveis que ofereixen a temps real les empreses en aquest moment. També una persona que estigui plantejant posar l'ordena de biomassa, pugui entrar aquí i tingui doncs, tot el llistat d'anunciants que ofereixin estocs reals concrets i preus concrets. En aquest cas, si fem per exemple la bioenergia, ja hem carregat els preus d'un productor que està canviat i hem posat preus públicament, que és el que hi ha fet l'estella de faig. Doncs, tenim una mica lent, però ja els preus de biomassa no són objectiu que pretenem per ser la fira. Aconseguim incorporar doncs, preus de productors de pele, per exemple, preus de primers preus de productors d'estella, que defineixi la qualitat i un preu i un radi de subministrament. Un productor digui, oi, una caldera Ripoll, doncs mirant aquí pugui saber preus i diferents opcions de compra. Si funcionament de ser la marca, si el funcionament és molt senzill, és una plataforma amb categories i anuncis. Anuncis no són només de productes, són anuncis de servei i demandes, tant de producte com de servei també. Jo vinc d'un sector tecnològic on la globalització és una cosa molt real. La gent treballa per internet, s'ofereixen serveis i es compren serveis. Jo he fet projectes per a gent d'Austràlia, per un gimnàs d'estat de San Francisco, per gent de qualsevol gent, per a mi i d'altres llocs del món. I per
important amb les plataformes que et permeten oferir serveis i rebre i demanar serveis funcionen molt bé i creiem que el món forestal, aquí no només biomassa, sinó també altres tipus de servei, també ha de funcionar, perquè realment, i estic que vostè veient aquí a la Figa, no? Una Figa que ha tingut molt èxit, doncs hi ha molta gent que fa moltes coses i falta comunicació, no? Si la Marquet és el canal de comunicació online que permetrà comunicar i es fa també una mica més de distància i diferents tipus de diferents parts del sector, no? Llavors, ara mateix, si algú està interessat en posar productes o serveis aquí o demanar sol·licitar productes o serveis, ens ho podeu fer saber i nosaltres ho posarem, és una forma completament gratuïta i en els propers mesos la cosa anirà evolucionant, encara es serà capaç de gestionar els seus productes i serveis i creiem que a mitjà termini nosaltres farem un treball de promoció de la web, on, si mai algú busca online productes o serveis, ho trobarà a Silva Market, per tant un productor no l'empresa no ha de fer la seva gran promoció online, sinó que es pot posar aquí, nosaltres farem una promoció global. Creiem que a mitjà termini la web pot començar a generar beneficis per la gent que s'hi anunciï. Per no pensar-vos en el tercer i últim projecte, o sigui, igual que en aquest moment us faci més, que seria un projecte de l'àmbit europeu, de la Unió Europea, finançat per l'Unió Europea, Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, juntament amb Sodemasa i altres organismes i entitats a nivell europeu. Hi ha uns socis grecs, eslovens, italians, francesos, aragonesos i catalans del Centre Tecnològic. Aquest projecte, que és el Good and Free, que inclou molt altres àmbits del que presentarem ara aquí, és per promocionar l'ús de la biomassa, sobretot en l'àmbit mediterrani. És un àmbit que sempre Europa és una energia i aquest projecte és específicament per promocionar a nivell mediterrani l'ús de la biomassa. Llavors, quin paper hem jugat nosaltres aquí, de fet, com a col·laboradors del Centre Tecnològic i Sodemasa, hem donat suport tècnic a la col·laboració de dues eines. Una de les coses, encara no acaba d'estar el tot que us presentaran, però sí, aquesta, el Carbon Footprint, ha estat presentada, de fet, aquest matí pels tècnics de Sodemasa, com una novetat a la fira, no? De què serveix aquesta eina? Hi ha un petit vídeo de presentació, que no sé si li estem carregant, no sé si ho és una mica, però demostra una mica el funcionament, no? És per calcular la petjada de carboni dels aprofitaments de biomassa. És a dir, tot l'informe de les emissions de CO2 fetes durant un aprofitament forestal de biomassa. I de què serveix això? Bueno, serveix per potenciar sobretot el consum local, perquè analitza els grans transports i grans distàncies. Estem parlant d'energies renovables, però si portem una renovable a Brasil des d'aquí, resulta que igual consumim energia que la que haguéssim emès consumint una renovable a Brasil mateix. Llavors, l'eina aquesta és per potenciar les renovables i fer que sigui en gran mesura i que tinguin unes emissions petites. Sí. Jo crec que hauria de bé, és una eina, si no pots explicar. Pots crear un projecte, imaginem una explotació de la marca d'Osona, que hagi de suportar